senyor Rafa. Gràcies, alcalde, i gràcies, regidora, per les explicacions. Ja els avanço que nosaltres ens abstindrem, però no perquè estiguem en contra ni veiem que és en aquesta operació que fa l'Ajuntament, sinó per una qüestió més ideològica. És a dir, estem radicalment a favor i els felicitem per la modificació de crèdit que atorga aquests 400.000 euros a l'obra social benèfica, tot i que amb l'obra social benèfica, insistim, i després la meva companya en parlarà més abastament, entenem que ja és urgent el que venim demanant fa uns anys, hem de seure i hem de fer una estratègia de poble amb l'obra social benèfica, però aplaudim aquesta modificació de crèdit en aquests moments, en la situació on som ara, evidentment també amb la compensació a les escoles bressol, a la cooperativa Suara que porta les escoles bressol, fins i tot a la compensació del dèficit a les instal·lacions de SIGI a la piscina Puigverd, però la nostra abstenció és una abstenció, diguem-ne, que no té res a veure en aquests moments amb l'Ajuntament de Castellar, sinó que és una abstenció purament ideològica. Que tinguem altres concessions més petites, com podria ser no les piscines de l'Airesol, sinó el restaurant Airesol, el mateix bar del Calissó, el bar i la botiga de Sant Feliu del Racó, o entitats esportives que també s'han vist afectades, com poden ser el Club de Tenis Castellà, com pot ser el Club Atlètic, com poden ser qualsevol de les entitats esportives que fan en el pavelló i que generen una certa activitat econòmica i que han quedat fora d'aquest decret, prioritzant les grans empreses de l'IBEX, com pot ser Saba, que sí que s'endú una aportació de crèdit, una indemnització amb una gran empresa de l'IBEX 35 que passa per la caixa. Bé, ja sabem que no servirà de res, però ens permetin que per un cop la ideologia i el romanticisme ens passi per davant i fem una manifestació, una abstenció que manifesti això, que entenem que s'ha d'ajudar aquestes petites empreses per davant de les grans corporacions que per un cop a la vida es podien arremangar i ajudar elles pel davant. Gràcies.